Arriba l'11a edició del Cervisia, una proposta de la FECOLL que vol apropar al públic les millors cerveses nacionals i d'importació. A la cervesa s'hi afegeix una àmplia oferta culinària en la que destaca una selecció de la Ruta de la Tapa celebrada el passat mes de setembre. Bé, per nosaltres Cervisia és una proposta que fem a la gent de Lleida perquè pugui gaudir d'una mica un oci de 360 graus, un oci basat en conèixer la cervesa, però també en poder-la maridar amb productes d'excel·lència, amb unes tapes les millors de la Ruta de la Tapa de Lleida, i a més, dintre d'un ambient festiu i un ambient amb una música excel·lent, una música de grups de Lleida que ens fa molta il·lusió que vingueu a conèixer, perquè són realment molt bons i a vegades no valorem prou el que tenim a casa nostra. L'esdeveniment, que durarà tot el cap de setmana, també inclou diverses propostes musicals lleidatanes, com el grup Coers, el Barroc o la Terrasseta de Preixens. També hi haurà activitats paral·leles per a tots els públics, com cates de cervesa o la ja habitual Babyteca.